Soc l'Anna de l'Escola de Música i avui us ensenyaré unes tres cançons i unes quantes coses sobre la flauta. La flauta travessera, que és l'instrument que jo toco, es divideix en tres parts. Cap, cos i pota. Per muntar-la és molt senzill. El problema és que estigui recta, ¿vale? O sigui, es fa així. Però clar, el problema és que estigui recta. Vale, ja està, vale? La flauta travessera és un instrument de vent. Vale? Les notes es fan amb tecles. Vale? Bueno, tecles. Sí, diguem-hi tecles, vale? En comptes de ser com la flauta dolça, que es toca així, la toquem així. La part llarga és la que ens fiquem aquí. I l'aire va cap a baix, no bufem així, perquè si no, no sona. No em sona. Vale? Ara us tocaré tres cançons i, bueno, espero que us agradin. Aquí el que fem és esperar a que vingui el que tenim que tocar, que això us ensenyarà en el llenguatge. Bueno, potser estareu preguntant que com me'n recordo de totes les notes quina és quina. Bueno, això la veritat és que és qüestió de pràctica. És qüestió d'anar practicant i anar agafant l'habilitat dels dits i tindre molta memòria. Per exemple, si tu em dius un la, jo automàticament ja t'ho fico. Un si, un do, jo automàticament t'ho puc ficar. Però perquè jo porto 3 anys. És difícil, potser, però és bastant... Jo crec que tothom ho pot aconseguir, això. Anirem amb la següent cançó ara, vale? Bueno, la cançó que us tocaré ara no porta música, només sonaré jo, vale?
Bueno, heu vist que per tocar la flauta necessites respirar, home. Si és un instrument de vent, òbviament necessitarà respirar. Perquè, clar, jo no puc estar 6 minuts sense respirar, no? Pues amb la flauta és el mateix. Tens que anar respirant. Això perquè quedi bé, la teva professora et ficarà com unes senyals o quan tu ja t'ho saps ja no fa falta. Però quan encara ets petitó, et fico unes senyals perquè la música no s'estropegi al respirar. Vale? Ara us tocaré una cançó que a veure si la coneixeu. És bastant famosa i crec que us agradarà. Però a veure si la coneixeu. Tampoc porto música amb aquesta, vale? Aquesta crec que sí que la coneixíeu, no? Espero que aquesta classe que us he fet així per explicar-vos una mica el que és la flauta travessera us hagi agradat. I bueno, fins aviat, que això passarà superràpid, vale? Adeu!